Si alguna cosa ens identifica a Amposta és les instal·lacions esportives i sobretot el centre de tecnificació esportiva, que com ja sabeu és referent al sud del país. És l'únic que hi ha al Camp de Tarragona, en el qual tenim 5 esports tecnificats. És centre de tecnificació esportiva de les Terres de l'Ebre, en el suport del Consejo Superior de Deportes de l'Estat espanyol, en el suport de la Secretaria General de l'Esport de la Generalitat de Catalunya i en l'Ajuntament d'Amposta també, que és qui el gestiona. Durant els últims anys, des del 2015 ara, s'han fet moltes innovacions. Una d'elles, per exemple, és la internalització dels serveis tècnics dels entrenadors d'aquests 5 esports tecnificats, que són handball femení, rem, atletisme, natació i esgrima. Però, a més, el Centre de Tecnificació Esportiva dona cobertura, no?, i fa moltes altres activitats. En aquest cas, tenim la residència d'esportistes, que acull, per exemple, de forma regular a estudiants d'EUSES, la Universitat d'Activitat Física i de l'Esport, i aquest any hem rebut a 920 esportistes de 12 esports diferents i de 23 nacionalitats. Ens agrada fer balanç perquè també ha tingut un creixement extraordinari del 2015 ara. El centre de tecnificació esportiva, pel que fa, per exemple, a la seva millora d'ingressos econòmics, no ha parat de créixer des del 2015. El 2015 vam tenir uns ingressos de 164.000 euros i han fet balanç tancant el 2022 en 257.000 euros. Això és un 57% més, i sense pujar quotes. És a dir, les ordenances fiscals pel que fa al centre de tecnificació esportiva són les mateixes. Per tant, aquest increment econòmic està vinculat estrictament i exclusivament a l'increment d'activitat que s'ha desenvolupat. Per tant, jo crec que això és una bona notícia, sobretot pel que he començat dient, per el que ens singularitza el centre de tecnificació esportiva. També aquest increment d'activitat ens obliga, com a ajuntament i com a responsables de les instal·lacions esportives, a dues coses. La primera, a seguir millorant i mantenint les instal·lacions esportives existents. En els últims 8 anys hem canviat pràcticament tots els sostres de les instal·lacions esportives. Però la segona, continua creixent en instal·lacions esportives. Hem acabat, com aquell que diu, dins del Covid, el nou pavelló del centre de tecnificació esportiva, aquest pavelló que tenim aquí al costat, que també dona cobertura precisament a la sala d'esgrima i a l'Institut de Tecnificació Esportiva de secundària, però ara també ens emplaça a seguir creixent en les noves instal·lacions, per exemple, del túnel de la Unió Atlètica Montsià, cobert de la pista d'atletisme, i també el nou rocòdrom. Per tant, també d'alguna manera tota aquesta activitat que el centre de tecnificació està portant, sent referents també a nivell mundial, no?, en la pràctica de molts esports, ens obliga també a mantenir aquest nivell d'instal·lacions. Fent referència a les dades de creixement que ens ha explicat l'alcalde, cal també destacar que aquest any, en concentracions i diferents serveis, hem acollit a més de 900 esportistes. Estem parlant d'unes dades que han passat més de 200 esportistes que el 2021. Estem parlant exactament de 23 nacionalitats diferents que han passat pel Centre de Tecnificació Esportiva de les Terres de l'Ebre. M'agradaria també destacar que és cert que treballem en objectius generals, però n'hi ha un que ens agrada molt repetir perquè va alineat en l'Agència Catalana de Turisme, com és la desestacionalització del públic que tenem. És cert que en temporades altes treballem molt, com podria ser el cas de Setmana Santa en el torneig internacional de futbol base, que va ser patrocinat aquest any per David Villa, però que és cert que durant tot l'any ens anem especialitzant en esports que ens fan especialment característics, com poden ser tant el rem o l'esgrima, que ens aporten una afluència d'esportistes molt gran. M'agradaria també destacar no tant la quantitat d'esportistes que tenim, sinó la qualitat d'esportistes que rebem. Som un centre de tecnificació de referència i arribem a acollir a esportistes olímpics, medallistes olímpics, propis nostres com poden ser Aina Cid, ampostina d'aquí del territori que de tant en tant preferix baixar aquí a les Terres de l'Ebre a entrenar, i en concret a Amposta, però també podríem parlar de la maratoniana Marta Galimany perfectament, una noia que està fent resultats excel·lents i que es cull Amposta pel seu clima, però també per les seues instal·lacions de referència.
I a més, ja que tinc l'oportunitat, m'agradaria destacar aquelles sinergies que fem en Ampostins, que estan arreu del món, però que saben que les instal·lacions esportives que tenim a Amposta són de referència i sempre que poden venen aquí, com podria ser el conegut Josep Gombau en els seus equips de futbol, que sempre que pot passa per aquí a Amposta, o Bien Befront en el seu equip de rem de Xile, o el propi Xavi Costa, un noi que és d'aquí a Amposta i que ha fet hockey, un noi que ha fet uns resultats excel·lents i que porta el seu campus de hockey a l'estiu sempre aquí a les nostres instal·lacions. Res més, esperem que poguéssim seguir en aquesta dinàmica i que aquestes sinergies que portem, que ens fan que cada vegada sigui més la gent que passa i la facturació que tenim, pues, també ens fa tindre una visió de futur, que com ja sabem pues, estem treballant en una segona fase, que esperem que pues, en breu puguem tindre alguna cosa tancada. Bé, bueno, com bé dient l'alcalde i la regidora, creiem que ha estat un any molt positiu, un any amb moltíssima activitat. És sempre positiu valorar que, bueno, que el creixement és exponencial any rere any. És cert que les instal·lacions són les que són un referent, i la residència és la que és, però que bueno, al final també ens costa créixer perquè tenim l'espai que tenim. No? És cert que ja estem tancant tot el que és el calendari de cara al 2023. Sembla ser que serà un any, jo crec, que amb més activitat inclús que el 2022. De fet, ja tenim moltíssimes concentracions, moltes dates tancades, i això pues, també vulguis o no t'encoratja per seguir treballant i al final pues, traure fruit de tot el que estem fent. No? A més també destacar que no només tenim l'activitat de promoció turisme esportiu d'instal·lacions, sinó que hi ha 5 programes de tecnificació que estan donant formació dual, tant educativa com esportiva, a nois i noies de la zona. No? Tots són becats per les diferents federacions, però és cert que al final, més enllà d'un retorn econòmic, també tenim un retorn educatiu, que jo crec que al final és el que en un futur, no?, acabarem valorant i el que estem generant al territori. És cert que, com bé dient, les instal·lacions ens fan un referent, som l'únic centre de tecnificació a Tarragona, i això, vulguis o no, és un reclam. Aquí mateix, avui estem a la sala d'esgrima, just ahir ja va començar una concentració internacional de pentatló modern, que el dia 31 es converteix en una concentració internacional d'esgrima, jo crec que serà la més nombrosa de l'any. Tenim previst una participació entre 80 i 85 atletes, el 90% d'elles noies, perquè estan preparant la Copa del Món de Ciutat de Barcelona, i llavors nosaltres el que utilitzem és les nostres instal·lacions i la nostra infraestructura per acollir tots aquests esportistes i que dies abans de la competició puguen entrenar conjuntament, no?, i preparar a fer un estatge esportiu com nosaltres li anomenem. I bueno, a més de tot això, pues, ja hem tingut activitat, hem tingut ja la selecció belga de rem durant 2 setmanes aquí, ara tornen al febrer, a partir del mes d'abril pràcticament tenim la instal·lació copada fins al mes d'agost, vull dir que al final l'activitat és bona, i és cert i és d'agrair pues, totes aquelles persones que confien en el centre, ja siguin empreses privades que organitzen els seus estadis, els seus campus, com també les federacions que creuen important i interessant que el centre formi part de la seva dinàmica esportiva anual, i nosaltres pues, encantats de poder-los acollir.